Molt bon vespre. Clam unitari de Paeria, Diputació de Lleida i Generalitat per a que Foment destini diners a la construcció de l'autovia Lleida-Tarragona. Els màxims representants d'aquestes institucions reclamen al govern central aquesta infraestructura que facilitaria l'accés al port de Tarragona per distribuir mercaderies. Així ho han reivindicat durant la inauguració de la 58a edició de la Fira de Sant Miquel. Un grup de sometents de Ponent han demanat al conseller del RAM, Josep Maria Pelegrí, una reunió per debatre la seva situació. Pelegrí ha estat finalment l'encarregat d'inaugurar la fira, com era previst, tot i el ball de noms que hi ha hagut avui. I és que a 3:15 de la tarda la Generalitat enviava una nota anunciant que seria el conseller de Benestar, Josep Lluís Cleries, l'encarregat d'inaugurar perquè Pelegrí havia de ser al Parlament. Enguany, la inauguració de la fira ha tornat al seu lloc d'origen, als Camps Elisis, on els representants de les diferents institucions han rebut al conseller d'Agricultura, Josep Maria Pelegrí, encarregat de donar el tret de sortida oficial al certamen. Pelegrí ha manifestat durant el discurs d'inauguració la necessitat de redistribuir la PAC de manera més justa. El conseller ha demanat a l'Estat que sigui sensible a les necessitats de l'agricultura catalana. Una distribució diferent i, per tant, una major possibilitat d'obtenir recursos per part de la PAC en regions, en aquest cas de l'estat espanyol, que poden ser més dinàmiques que altres. Per exemple. Les autoritats han reconegut que els toca fer els deures per aconseguir que la PAC tingui una bona dotació pressupostària. D'altra banda, tant Pelegrí com el president de la Diputació de Lleida i el PAENCAP Àngel Ros han coincidit a demanar que es construeixi d'una vegada per totes l'autovia que ha d'unir Lleida amb Tarragona per agilitzar el transport de mercaderies per mar. Per referència a una necessitat de territori. En aquests moments, Lleida, les Terres de Lleida i el sector agrari necessitem que hi hagi aquesta autovia de comunicació entre Lleida i Tarragona. El port de Tarragona és el port natural de Lleida. Estem obrint fronteres en l'àmbit de la ramaderia en el port de Tarragona. Per facilitar aquesta activitat econòmica i aquesta dinamització del nostre sector necessitem que hi hagi aquesta autovia. Durant l'acte d'inauguració també s'ha volgut deixar clar que l'edició de la Fira de Sant Miquel d'enguany ha de servir per enfortir el sector amb la voluntat de poder resistir de forma conjunta les diferents problemàtiques derivades de la crisi. Aprofitant la presència del conseller d'Agricultura, un grup de sometents de Ponent li ha entregat un manifest i li ha demanat una reunió per tractar la seva problemàtica.